Tothom m'ha sentit parlar de Jesús, però qui era realment? Un bon mestre? Un profeta? Un revolucionari? O Déu fet home? Aquesta és la pregunta que divideix la història en dos. Perquè si Jesús només era un home, la seva mort no té poder. Però si Jesús és Déu, aleshores tot canvia. També la teva vida. Els historiadors més respectats del món antic ho confirmen. Jesús de Natzaret va ser una persona real. Flavi Josep, historiador jueu del segle I, parla de Jesús anomenat el Crist. Tàcit, romà, explica que Crist va ser executat sota Pons Pilat. Plini el Jove diu que els primers cristians adoraven Jesús com si fos Déu. Cap d'aquests homes era cristià, i tot i així reconeixien la seva existència, la seva mort i el moviment que va provocar. Històricament no hi ha dubte. Jesús va viure, va morir crucificat i va transformar el món. Només la història està dividida en un sol nom, abans de Crist i després de Crist. Molts diuen que la Bíblia és un llibre antic ple de mites, però la ciència i l'arqueologia han confirmat repetidament la seva veracitat. S'han trobat restes de Natzaret, Cafarnaum, la casa de Pere i una inscripció real amb el nom de Pons Pilat, exactament com relaten els evangelis. Disposem de més de 25.000 manuscrits antics del Nou Testament, amb un 99,5% d'exactitud textual. Cap altre text antic s'ha preservat amb tanta precisió. Tot això mostra que la paraula de Déu és històricament fiable i científicament verificable. Jesús mai es va presentar com un simple mestre. Ell va fer afirmacions que, si no fossin certes, serien blasfemes. Abans que Abraham fos, jo soc. Jo i el Pare som un. I va perdonar pecats, una acció reservada només a Déu. Però Jesús no va quedar només en paraules. Va demostrar amb fets el que deia. Va curar malalts, va calmar tempestes, va multiplicar el menjar, va ressuscitar morts i finalment ell mateix va ressuscitar. Segles abans del seu naixement, Déu ja havia anunciat com seria el Messies. L'Antic Testament conté prop de 500 profecies sobre la seva vida, mort i resurrecció. Jesús les va complir totes. Va néixer a Betlem. És descendent de David. Té una entrada triomfal amb un ase a Jerusalem. Va ser traït per 30 monedes d'argent, travessat a les mans i els peus, sense ossos trencats, i ressuscitat el tercer dia. A la descripció ficaré tots els versets on fa referència d'aquestes coses esmentades. Un científic anomenat Peter Stoner, professor de matemàtiques i astronomia a les universitats de Pasadena i Westmont, va aplicar les lleis de la probabilitat per analitzar les profecies sobre el Messies. Segons la seva estimació clàssica, la probabilitat que una sola persona compleixi només 8 profecies per casualitat és d'una entre 10 elevat a la 17a potència, o el que és el mateix, una entre 100.000 bilions. Per fer-nos una idea, imagina tota Catalunya coberta de monedes d'1 € fins a uns 3 metres d'alçada. N'agafes una sola, la marques, barreges totes les monedes i després algú amb els ulls tapats n'extreu la marcada a la primera. Doncs aquesta seria la probabilitat que una persona complís només 8 de les profecies sobre el Messies per atzar. I Jesús no en va complir només 8, sinó 500. Només Déu pot orquestrar una precisió així al llarg
de segles. Després de la seva mort, el cos de Jesús mai es va trobar. Els seus enemics haurien tingut tot l'interès a mostrar-lo, però la tomba estava buida. Més de 500 persones van testificar haver vist Jesús ressuscitat. El van veure, el van tocar, van menjar amb ell. I aquests testimonis van donar la seva vida afirmant que l'havien vist viu. Cap persona dona la seva vida per una mentida sabent que és mentida. Per tots els deixebles, excepte Joan, van morir màrtirs sostenint que Jesús havia ressuscitat. La resurrecció no és una llegenda, és la prova més poderosa que Jesús és Déu. La Bíblia va ser escrita durant més de 1.500 anys per 40 autors diferents, en 3 continents i 3 idiomes. I tot així manté un únic missatge. Déu vindria al món per salvar-nos a través del Messies. Tot apunta a Jesús. Ell és el fil conductor, la clau que obre tot el relat de la redempció. Per això va dir: les Escriptures donen testimoni de mi. Les proves històriques, científiques i profètiques apunten totes cap al mateix lloc. Jesús és Déu, fet home. Però no és només una veritat per entendre, és una veritat per respondre-hi. Déu mateix va venir al món, va caminar entre nosaltres, va morir per amor i va vèncer la mort per donar-te vida nova. Jesús no és només una figura del passat, és el Déu viu que encara transforma cors avui. Així que la pregunta no és només «Jesús és Déu?». La pregunta real és «Li permetràs ser Déu també de la teva vida?». Que tinguis un dia molt beneït.